A l'estadi del Balaguer hi ha butaques de cine a les tribunes, però avui la pel·lícula no ha tingut final feliç. El Júpiter ha jugat segurament el pitjor partit de la temporada encomanat d'un temps gris. Una primera part avorrida i sense massa història fins que Ivan Parra ha marcat el primer en el 22 en un error de marcatge. El mateix davanter ha repetit 10 minuts després i els de la Verneda no han reaccionat. A la segona part i amb un diluvi universal, el Balaguer ha tornat a superar el Júpiter amb els gols d'Andreu i Giribet. Aquaplàning gris i grana contra el CUE, però com ja va dir el tècnic Juanjo García, mantenir-se a tercera divisió serà una feina llarga. Ha sigut un cúmul de despropòsits amb el qual el rival li ha sortit tot bé i fins i tot amb la sort, també amb pilotes que tal com estava el terreny de joc eren molt complicades, li anaven amb ells, i nosaltres doncs al revés, tot el que ens sortia ens anava malament. Però bueno, ja està, s'ha acabat. És un partit que hem d'oblidar molt ràpidament i a pensar en el Vic, que és el proper rival.